Vehicles i patrulles policials circulen per zones propenses a les concentracions de gent. A Platja de Palma la seva presència no dissuadeix les aglomeracions. Són pocs agents per controlar milers de persones. Tot i això, s'intervenen begudes alcohòliques constantment. Motxilles, diadema, de tot. El tabel. La gent sopa a les terrasses o prenen copa respectant la normativa que ara només permet 8 comensals per taula als exteriors i 4 als interiors. Els restauradors entenen les mesures per evitar més contagis, però asseguren que els negocis se'n ressenten. Muchísimo ha caído la caja en picado. Pues hablamos de 4 cifras. Hablamos de una media de 1.000 euros diarios. Y hemos tenido que despedir una empleada. Es que es mucho. A zones com Santa Catalina, les aglomeracions són també constants. Hi ha ganes de festa, grups de persones sense mascareta ni respectant la distància de seguretat. La policia els alerta. Son las unidades itinerantes que tenemos, con motoristas, que son los que tienen mayor movilidad, son los que se encargan de controlar esta circunstancia. Els agents vigilen el trànsit i fan controls d'alcoholèmia a nit, 9 etilometria, 16 tot el cap de setmana. Destaquen que hi ha menys gent que fa 7 dies. Mucho menos tráfico, mucha menos gente que en el día de ayer y infinitamente menos que en el fin de semana anterior. Los polígonos están controlados, prácticamente no hay nada destacable en la zona y aquí, por lo que estamos viendo, igual, muy poca aglomeración de gente y el asunto está bastante controlado. La gente está respetando la normativa, lo comprende y estamos viendo el resultado. I arriba l'hora límit. Davallen les persianes dels bars, però els joves es resisteixen a tornar a casa encara. No podemos beber por las calles y eso, y no sirve nada más a los bares. Iremos a nuestro hotel y beberemos ahí con los colegas, sin más. Pero nos quedamos en casa de un amigo nuestro y estamos todos vacunados y tenemos todo... No, somos 4. A casa meva me'n vaig, porque no hi ha possibilitat. Bona anar. O sigui, no mos deixen fer res. Por favor, a la 1 de mañana estoy empezando a borracharme. Es como, no puedo entrar a este trampón tan pronto. O sea, es una locura. És la 1 de la matinada. La festa acaba a carrers tan emblemàtics com el de Sant Magí, al barri de Santa Catalina. I ara la nit continua, però, a altres zones, com just al davant, al parc de Safagina. Ens diuen, però, la policia confirma que hi ha manco botellades comparat amb la setmana passada. En total, des de divendres s'han aixecat 182 actes i s'han controlat 314 vehicles. La nit és també llarga per a la policia local i nacional.